Unes 25.000 persones han saltat en paracaigudes a l'aeròdrom de Sant Fruitós de Bages des de que Saltamos.es va obrir portes al maig de 2015. El negoci, l'únic que ofereix aquesta activitat a tota la demarcació de Barcelona, confia en superar les xifres que les darreres campanyes i assolir els 6.500 usuaris aquest 2019. La ubicació, l'entorn i les condicions climatològiques són els principals atractius que fan que s'hi desplacin persones d'arreu del territori català i també des de l'estranger. El més atractiu que tens és Montserrat. O sigui, el fet de poder gaudir de les vistes de Montserrat, no solament un cop arribes a l'aeròdrom, que tens unes vistes, una vista panoràmica de tot el Pla de Bages, sinó des de dalt. O sigui, Montserrat és un gran atractiu i que sobretot a nivell turístic, la gent que ens ve de fora, ho veuen com un atractiu el fet de poder anar a Montserrat i després pues, venir cap aquí o viceversa, que potser no coneixia Montserrat, però gràcies a l'activitat de saltar en paracaigudes amb nosaltres pues, s'interessa, no?, per lo que és Montserrat i escolta, aquesta muntanya d'allà, què és? Els expliques i bueno, pues, també d'una manera o una altra també adrecem a que coneguin una altra part del territori i una senya d'identitat com és Montserrat aquí a Catalunya, no? L'activitat de Saltamos.es ha tornat a donar vida a unes instal·lacions inaugurades a finals dels anys 60, però que havien caigut en desús. L'empresa, que oferia el mateix servei a l'aeròdrom de la Cerdanya, va apostar per traslladar-les, segons el mateix Biscuit, per la seva ubicació estratègica. També tenim que tenir en compte que, donada la situació geogràfica que tenim aquí a la Catalunya Central, és un lloc ideal, no solament per estar just enmig del cor de Catalunya, sinó per estar únicament a 45 minuts del centre ciutat, de Barcelona. Llavors crec que és una de les característiques més notables que tenim de cara al client, ja que sigui d'on sigui, del punt que vinguis de Catalunya, tens una mitja d'hora, potser hora i mitja, màxim, per arribar aquí. Barcelona, ja et dic, són 45 minuts. En aquests 4 anys, entre les persones que han saltat des de les instal·lacions bagenques, n'hi ha de totes les edats. L'activitat és apta tant per a nens, que sempre que se superin un mínim d'alçada i de pes, amb la corresponent autorització, com per a persones d'edat avançada que demostrin no tenir cap patologia. Això sí, el perfil majoritari segueix sent entre els 20 i els 40 anys. Hi haurà un punt d'inflexió en un públic que potser està entre uns, diguéssim, uns 20 i uns 40 anys, no? Però realment no tenim un públic definit. O sigui, aquí podem venir des de nens, evidentment amb els seus pares i amb l'autorització corresponent, fins a àvies que amb 80 o 90 anys i amb la certificació mèdica que ho avali volen gaudir de l'experiència de la caiguda lliure. Llavors, no hi ha uns mínims i uns màxims. Sí que tenim uns mínims i màxims en quant a condicions físiques, de que si és un nen, per exemple, té que passar mínim 35 quilos i tenir una estatura d'1,20 m, o en quant a persones adultes tenim un màxim de 5 quilograms de pes i 2 metres d'alçada. Però més enllà d'això, no hi ha cap tipus de limitació. Amb motiu del 4 aniversari de funcionament de les instal·lacions, l'empresa prepara una jornada lúdica de portes obertes per al proper 4 de maig, en què es programaran salts d'exhibició, acrobàcies, un concurs de precisió i es comptarà amb la participació de l'Exèrcit de l'Aire.